Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Una altra vegada ens tornem a trobar a la fresca del nostre balcó radiofònic per descobrir aspectes de la vida dels que no ens adonem amb les presses del dia a dia. Benvinguts tots i benvingut al nostre amic Adolf Ureta, que ens ajuda a fer aquestes descobertes. Ben trobats tots, amics. L'altre dia varen començar a considerar aspectes a tenir en compte per aconseguir la felicitat a la llar. Sense pretendre esgotar el plantejament ni l'estudi del tema, volem seguir avui aquestes consideracions per si algunes d'elles ens pot orientar. Ja hem dit que Adolf és un veterà amb aquesta qüestió, doncs ha tingut que enfrontar la temàtica amb els seus fills i després amb els nets. L'experiència que li ha donat el coneixement suficient com per poder fer aquestes consideracions. Bueno, tingues en compte, Josep, que per molt que sàpigues d'una cosa, mai en sabràs prou com per poder dir que saps, perquè quan més obres la finestra del coneixement, més gran es fa l'horitzó. Per tant, el que pugui dir és que fins ara he après. Per tant, el meu coneixement és incomplet. No et preocupis, que això ens passa a tots. Per molt especialistes que siguem en qualsevol cosa, sempre hi ha coses que no sabem. Tanmateix, si el que sàpigues ens serà d'utilitat als que encara no hem començat o estem començant en endinsar-nos amb aquestes experiències de ser pares o educadors. Així és que estem disposats a escoltar-te i fer-te cas del que tu ens diguis. I volem que avui en responguis o almenys intentis contestar una pregunta que ens plantegem alguns com tots els que estem en procés o en període d'educació dels fills. Com tractar els nens? Precisament, l'altre dia em vaig trobar amb uns amics, pares de dos fills, i van estar parlant de la dificultat i el dilema que es planteja l'educació i la correcció dels defectes dels nens i les preguntes que ens podrien portar en aquests moments. Són l'educació dels fills, és bo fer-se de mel o de fel? Han de tenir mà dura o un calbot de tant en tant? O no? A tu què et sembla? Què ens diu la teva experiència envers aquesta qüestió? Una mica d'això ja ho vam veure en el programa passat, però podem donar-li un altre repàs al tema perquè és important. Mira, es veuen moltes coses en aquest món. Alguns pares s'inclinen per la tendresa i altres, al contrari, per la fermesa, i uns asseguren que amb afecte i paciència s'obtenen bons resultats, i altres diuen que mitjançant la fermesa, el raonament i la severitat també s'obtenen resultats. Per alguns la paraula tendresa és semblant a debilitat i per altres la paraula fermesa és sinònim de duresa, severitat i fins i tot crueltat. L'assumpte consisteix a saber si de veritat la tendresa és forçosament debilitat i si la fermesa és forçosament severitat. Us poso un exemple. Tant els pares com les mares ens veiem en aquesta circumstància, però sembla que les mares i àvies són més susceptibles de caure en el parany infantil, almenys això és el que he observat en la meva experiència. Sol passar que les mares joves i també les àvies, aquestes àvies que ja no tenen edat de tenir fills però que tornen a exercir l'instint de la maternitat amb els seus nets, en moltes ocasions es veuen sumeses a dilema de tendresa o de fermesa. Aquests nens, tan macos, tan tendres i delicats, amb aquests ullets tan suplicants, coneixen molt d'hora el camí per arribar al cor de la seva mare i de la seva àvia i aconseguir obtenir d'elles tot el que volen. N'hi ha prou a plorar una mica. És que els nens d'avui són més llestos que la gana? Sí, se la saben totes. Aquesta mare i aquesta àvia no se n'adonen que això és una estratagema que el nen utilitza per sortir-se'n amb la seva. I cedeixen amb molta facilitat i fan malament en cedir al xantatge de la llàgrima i dels plors. Tindrien que mostrar més fermesa i en algunes ocasions, fartes de la insistència infantil, s'hi fan servir de la fermesa, però llavors ho fan d'una manera crispada, en tons forts, enfadats, emprant totes les seves energies per tancar les orelles i els cors als plors insistents del nen. De moment, sembla que la raó domina i amb ella un dolor que els trenca el cor. Permeteu-me que us digui que no és així com s'ha de procedir. Ho fan malament, presentant un gest adult enfadat de pocs amics.
Seria molt millor tenir una tendresa natural i ferma i donar-li a la raó la cara amable de la comprensió intel·ligent. Estic convençut que aquesta manera tan dura de reaccionar tendeix a afeblir o endurir el caràcter dels nens. Moltes persones pensen que quan adopten tendresa són febles o quan fan servir la fermesa són raonables. Què guanyarien si sabessin combinar la fermesa i la tendresa? Els pares i mares haurien de fer servir amb els seus fills tota la tendresa i dolor de què són capaços. Que això no perjudica ningú, però per favor, que facin servir també la fermesa, perquè el nen recalcitrant sàpiga que la cara somrient de la mare no té cap debilitat, ni amaga cap irritació, rancor o venjança. Si actua d'aquesta manera, el nen comprendrà en què consisteix l'obediència. Antigament es deia mà de ferro en guant de seda. Precisament, aquesta és una expressió que molta gent diu, o molta gent expressa, i potser sigui bo reconsiderar-la aquí, en aquests moments. Sí, i compte que en això també hi ha un perill que consisteix a demostrar un excés de serietat i enguix. Dir-li al nen que ja no se l'estima, que es llegeix de la manera següent, que li trauran la seva joguina, que li donaran a un altre nen millor que ell. Això li destrossa el cor i es posa a plorar amargament. I ara ja no és per caprit, sinó perquè li han ferit el cor. Es posa a plorar desconsoladament i llavors, penedit de tanta duresa, l'agafen en braços, el cobren de petons fins a consolar-lo. En aquest cas, el nen no ha pres cap lliçó d'obediència, sinó que ha descobert els ressorts que arriben al nostre cor. Efectivament. S'ha donat compte que si vol aconseguir alguna cosa serà simulant el plor i que per tranquil·litzar-lo li donaran o li donarem tot el que ell ens demani. Per aquesta via anem malament. Ens agafa amb el pas canviat. Ha après que quan vulgui una nova cosa farà servir la rebequeria, l'escàndol i el tirar-se per terra. Aquest nen, que ens posa tendes amb les seves llàgrimes, ens està fent xantatge i de tots els números per convertir-se en un nen consentit i mal educat. I quan sigui més gran, en un home de caràcter feble. La reprensió ha de ser ferma però amable. Mai se li ha de dir al nen que és dolent, que ja no el voleu, que Jesús ja no l'estima, que quan sigui gran serà un delinqüent, ni li demostreu menyspreu i allunyament fins que compleixi exactament amb les exigències requerides. Recordo que quan jo era pare jove, el meu fill es va portar molt malament durant el menjar. Li vam cridar l'atenció diverses vegades, però com no feia cas, el vaig convidar a abandonar la taula pel seu mal comportament. No ve al cas la raó concreta de l'exclusió, però sí recordo molt bé que el vaig dur a la saleta i els dos asseguts al sofà van tenir una petita conversa. Li vaig fer veure l'absurd del seu comportament, que afectava la pau del menjar en família, que tots estaven entristits, tant els avis que tant el volen, la mare que durant tot el matí ha estat preparant el menjar, i li vaig dir, saps que aquest moment del menjar és una festa per a la família reunida al voltant de la taula? L'alegria habitual s'ha convertit avui en una tristesa i disgust. No t'exigiré res, li vaig dir. Reflexiona i decideix el que has de fer. Tu mateix has de pensar si la teva actitud és assenyada i convenient si és que fas bé tenint aquest comportament. Pensa l'opinió que tindrien de tu els teus mestres de l'escola si arribessin a saber el teu comportament. Ells que et volen tant i et consideren un bon nen, imagina't el que pensaran. Vaig deixar el meu fill a la saleta i passada una estona el meu fill va anar al lavabo. Es va rentar la cara, es va pentinar, es va perfumar, va entrar al menjador i va fer un petó a tots els presents. Va demanar perdó, es va asseure a la taula i el menjar va continuar com si res hagués passat. En aquest cas, el diàleg i la persuasió van fer el que ni els crits ni les bufetades ni un càstig corporal hagués aconseguit. Per acabar, i t'ho explicaré, de la manera de procedir que va ocórrer als meus veïns, amb un fill que tenien de 10 anys. Sembla ser que el seu fill mereixia una forta reprimenda a causa de la seva mala conducta. El seu pare el va castigar a passar la nit a les golfes. El fill tenia por, ja que deien que a les golfes hi havia animalots i que possiblement hi havia estarrates. L'esposa del meu veí va criticar fortament la decisió del seu marit. Semblava una crueltat deixar-lo allà sol tremolant de por. Al cap d'una hora que el fill estava a les golfes, el pare va obrir la porta i amb el matalàs sota el braç es va disposar a passar la nit amb el seu fill. El càstig va ser executat en tota la seva extensió,
no hi va haver-hi perdó ni debilitat en l'execució, si més no, una ferma resolució acompanyada d'un profund amor i d'un admirable exemple. El pare es castiga a si mateix per ensenyar obediència al seu fill. El resultat, el fill i el pare van estar lligats amb fermesa en un llaç d'amor. Nosaltres també tindrem que fer això, més freqüentment. Els que són pares, els que són tiets, avis, familiars propers, o potser algú que altre veí que també es veu immers en l'educació dels nens. Fins aquí ha estat avui les reflexions que Adolf ens ha oferit de la seva experiència i coneixement envers el nostre comportament, envers els nostres fills, nets, nebots o amics. Facin que avui sigui un millor dia, persones millors i que tinguin millors eines personals per anar per la vida. Els esperem amb el proper dia per gaudir amb una altra de les seves converses, que ens ajuden a veure les coses que normalment no veiem amb les preses de tots els dies. Gràcies, Adolf, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Per a mi, de veritat, és un plaer mantenir aquestes converses i, tot i no ser un especialista, poder-ho ser d'alguna ajuda. Gràcies també a tots vosaltres per acompanyar-nos en la xerrada d'avui. Els esperem el proper dia. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.